persona ha de liderar el procés cap a la independència, perquè és la capital i no s'entendria d'una altra manera. Nosaltres hem presentat algunes propostes de suport al dret a decidir que han estat aprovades. Hem retirat 2 vegades la proposta de fer-nos socis de l'Associació de Municipis Independentistes perquè no teníem majoria i perquè creiem que això s'ha de guanyar. I anuncio, i vaig a dir-li una cosa que encara no havia dit, que en el pròxim plenari tornarem a intentar que hi hagi una votació per adherir-nos a l'Associació de Municipis per la Independència. I aquest cop tenen més suport? Tenim suport com per pensar que aquesta vegada ho podem guanyar. En el cas de que no es produís, també ho dic clarament, no permetrem que es perdi, però ens deixarem la pell en l'asfalt per tal que aquesta vegada sí. Nosaltres el que més valorem és que els resultats que ens dona aquest baròmetre són superiors als resultats obtinguts en les eleccions catalanes, el qual marca una tendència a continuar creixent, i el que ens preocupa és que aquest baròmetre marca un cert desgast de la ciutat. És a dir, Barcelona és probablement, i no exagero, i no ho faig des de l'orgull de regidor barceloní, probablement és la institució política més sòlida de tot l'Estat, tant a nivell econòmic com a nivell social. I, per tant, hem de ser capaços d'emetre aquest missatge d'emparament dels ciutadans i ciutadanes que ho estan passant molt malament, per exemple, en relació a l'habitatge, per exemple, en relació al manteniment dels serveis socials, i l'Ajuntament de Barcelona té capacitat per neutralitzar, permetin-me l'expressió, les malifetes de l'administració espanyola. Per exemple, en un cas tan evident com el fet d'haver reduït a 0 la seva aportació a teleassistència de persones grans, quan tothom sap que el servei de teleassistència és molt i molt rellevant, i estem parlant de desenes de milions d'euros, i ho ha reduït de cop i volta a 0, i que l'Ajuntament de Barcelona és prou sòlid com per poder aguantar aquests centenars de milions d'euros que la Generalitat de Catalunya no ens paga i que ens ha de pagar.